Anem ja doncs, per començar doncs, a presentar-vos a qui ens acompanyarà avui musical. Laia, hola, bon vespre. Hola, bon Hola, vespre. Com què esteu? tal? Tenim aquí amb Molt nosaltres a la bé. Laia Buixadors. Ha sigut tot un plaer preparar tota aquesta activitat, una miqueta correcuita, perquè tot això ho Gràcies. hem anat muntant en aquesta època de confinament. I ha sigut un plaer treballar amb ella. Avui ens presenta una proposta molt xula. La Laia, doncs, l'any passat, el mes de febrer, va presentar el seu primer CD amb el nom de Miralls. Va presentar a la sala del Teatre Cursal de Manresa. I avui doncs, ens presentarà una part dels fragments d'aquest treball i també alguns estàndards de jazz amb un acompanyament de luxe, amb el Cristian Portillo a la guitarra, un músic de llarga trajectòria, instrumentista, també toca la bateria, en formació als Estats Units, i que crec doncs, que també heu tingut aquí que compaginar aquest treball, no? Cadascú des de casa seva, i segurament ara ens ho explicaràs una miqueta. Laia, què ens expliques? Totalment. Bueno, ha sigut tota una experiència. Mira que fa 20 anys que, almenys jo, que em dedico al món de la música i del de l'espectacle, però això encara no ho havia experimentat mai, no? Això d'estar en directe amb una càmera, bueno, impacta, no? També, i és una bona experiència que la recomano a tothom i especialment als músics, no? que estem aquí ara exposats en aquesta situació tan especial. I res, jo us volia explicar que Miralls doncs, va sortir el 2019 amb Temps Rècord i la Bombonera, vam gravar-ho allà, gràcies a Humbert Camí, que vam fer de 72 mecenes que van ajudar a contribuir en el pagament d'aquest CD, perquè va ser, sempre que graves un CD, doncs és bastant laboriós, la veritat. Agrair als músics Leo Tejedor, Carla Sanz, Oriol Cot, David Ibars, Xavi de la Salut, Marcos Givert, Anna Serra i un especial als White Heaven que col·laboren amb un tema que es diu Ensenya'm, que està en el CD. Vale? Són 9 temes propis. 9 temes propis vol dir que he agafat la lletra, o sigui que ho he fet absolutament tot, els acords, l'arranjament, els músics, com ha de la fer gravació. Una persona que vulgui tenir aquest CD, com ho ha de fer, Laia? On te'l pot trobar? Doncs el pot trobar trucant-me al meu telèfon, que si ho pregunten aquí els hi puc donar, o bé a Facebook, Instagram, que després també us passaré els links. A part de tenir el CD, que sempre fa gràcia, no? Jo sóc una mica romàntica i per això em va agradar fer el CD, però també em podeu escoltar a Spotify, YouTube i aquestes xarxes que són més obertes, o bé comprar el CD també per Amazon, que també està online. Molt bé. Perfecte. Aquí podem ara compartir perquè la gent pugui veure doncs, les xarxes socials que tens, Instagram, Facebook i també Spotify. Tothom Spotify, pot prendre nota, pot fer la típica foto, ara que fem tots, no? Quan tenim una cosa que ens interessa, doncs fem la foto i veiem una miqueta doncs, tot el que... Si us en recordeu del cognom, em trobareu fàcil, perquè no hi ha gaires cognoms així. Res, molt ràpid. Això, doncs, en Cristian Portillo hem fet una gran tasca des de Barcelona i Manresa. Farem un duet d'aquests temes de Miralls, alguns estàndards de jazz, alguna sorpresa pop, ja us ho anireu trobant. I què més? També vull felicitar a l'Ingrid, que és la meva cunyada i avui és el seu aniversari per molts anys, i a la Montserrat Sala. Bé. Molt bé. Moltes felicitats a totes dues. Molt bé. Pues res, estem molt contents perquè, a més, tenim una... Tot i que ja sabem que estem en el desconfinament i amb ganes de sortir, doncs tenim una molt bona inscripció. Estem parlant de gairebé 60 famílies, perquè ara no són persones. Vull dir, quan tu vas al teatre, normalment vas amb la dona, amb els fills, el que sigui. Estem parlant de més de 60 famílies i gairebé el 85 o el 90% ja connectades ara en directe amb nosaltres. Vull dir que això és la mateixa responsabilitat, Laia, que si estiguéssim a l'escenari. Però res, Laia, ens veiem després, que al final ens faràs una sorpresa. Anirem presentant sí. Els teus blocs de música, que per qualitat doncs, els tenim enregistrats i la part final segurament serà en directe. Vull dir que correcte. A tothom doncs, ens hem d'esperar fins a aquest final. Gràcies, Laia. Fins ara. Vinga, fins ara. Bé, i ja hem presentat a la Laia i ens n'anem doncs, a la segona part d'aquest esdeveniment cultural d'avui, no? I per fer-ho, doncs, ens anem a connectar fins al nou celler. Jaume Plans, oita'l, què tal, senyor, com estem? El micro, has d'activar el micro, Jaume, has d'activar el teu micro. Ara. Ara,
Ara fa 100. Perfecte. Doncs res, d'aquí... Volia connectar-me des del pati, que ja comencem a tenir alguns clients després de 70 dies tancats i ben confinats. Però, bueno, no ens arriba gaire la senyal de wifi i, bueno, ho hem fet des d'aquí, bueno, des d'aquí al celler, que, bueno, que també està prou bé, i també estem més tranquils, que allà hi ha força gent ara, que ens alegrem molt, per tots. I moltes gràcies a tots els que ens heu vingut a buscar una ampolleta de vi per aquest esdeveniment d'avui i a tots els altres que esteu aquí escoltant, que, bueno, que serà una cosa molt xula amb la Laia. I agrair al Jordi, com sempre, i a l'Ajuntament per comptar amb nosaltres amb aquestes històries que fan, que, bueno, que sempre ens hi apuntem. Avui no costa pas gaire apuntar-nos, Jordi? No, sou fàcils de convèncer. Som molt fàcils de convèncer. Som amics, I ja està. Molt bé. Res, saludeu a tots i res, comencem, perquè si no se'ns allargarà tot molt. Exacte. Aquesta vegada, l'última cop, vam fer un tast aquí del Pla de Bages i ara ens hem anat a l'altra punta, a l'Empordà, amb un celler que, hòstia, me'ls estimo molt. I vam estar fa molts anys, abans d'obrir el celler, vam anar i, hòstia, tenen un projecte molt xulo. I és finca Olivardots. I, bueno, vinyes Olivardots, que té els dos noms. Està a Campmany, està a dalt de tot, amb la tramuntana, i això és, bueno, hi ha la Carme, i ara, doncs, des del 2016 hi ha la Carlota, que és la que ens acompanyarà i us guiarà amb aquest tast, aquests vins tan xulos que tinc aquí al costat. Hi ha el blanc, el rosat i el negre. Ja us anirà explicant ella. I parlar una mica de la Carlota, jo, quan el Jordi va dir, hosti, busquem algú altre, vaig pensar en vinyes Olivardots, i amb la Carlota, perquè feia poc que l'havia vist en un live en directe per Instagram i, hòstia, de veritat, la passió que transmet amb la seva feina que fa, que, per cert, és una noia molt jove, no diem l'edat perquè això no es diu, i ja ho dirà ella, si vol, la Carlota, i ella, doncs, fa 4 anys que hi és, i jo la vaig dir, bueno, doncs res, no m'enrotllo més, moltes gràcies a tots per venir, Carlota i a la Espera, Carme. La Carlota l'hem de fer entrar. Carlota, estàs per aquí, no? Sí, estic per aquí. Què tal? Com esteu? Hola. Moltes gràcies, Carlota, per acceptar-nos aquest repte, no? I, no, bueno, moltes gràcies. Ho deixo tot per tu. Comencem amb el tast i una abraçada. Perfecte. Una abraçada forta, Jaume. Molt bé, doncs, Carlota, ja et deixo una miqueta que tu portis aquest primer tast, com he explicat una miqueta a l'inici. Anirem fet el primer tast, després farem el primer bloc musical, el segon tast, el segon bloc musical, el tercer tast i el tercer bloc musical. Endavant, tot teu. Molt bé. Bueno, jo primer de tot, moltes gràcies, Jaume, moltes gràcies, Jordi. Encantada, Laia, de compartir aquesta experiència amb tu, no? A veure què tal queda tot el conjunt, ens ho haureu de dir vosaltres després. I abans de començar, volia fer-vos una petita introducció del celler. Molt breu. De fet, ara em trobo al celler, estic al laboratori, una miqueta més i no arribo a fer el tast perquè avui estàvem fent tractaments a la vinya i la veritat és que fins ara hem estat treballant al camp, no? Com si diguéssim, he vingut una mica de sopeton. Llavors, volia explicar-vos Vinyes d'Olivardots. Com ha introduït el Jaume, és un celler molt petitó, és un celler familiar que van començar els meus pares, doncs, farà al voltant d'uns 15 anys aproximadament. Fa simplement 10 anys que estem al mercat i dels quals jo fa 4 anyets que estic en el projecte, no? Un projecte molt petit, un projecte en què busquem recuperar varietats locals, varietats autòctones. De fet, avui tastareu una miqueta un repertori de totes les varietats locals que tenim aquí a la nostra zona, a l'Empordà. I començarem, doncs, pel blanc, començarem pel groc d'àmfora. No sé si el teniu, tots els que teniu els vins el teniu per aquí, val? Anyada 2018. Llavors, el groc d'àmfora, en aquest cas, és un vi que fem amb àmfores de fang. És un vi que recuperem una miqueta la història de la tradició d'elaboració de vins d'aquí de l'Empordà, d'aquí del port d'Empúries, on sabeu que els grecs feien transport i elaboració de vins amb àmfora. Val? Llavors, nosaltres anem a buscar una miqueta transmetre tota aquesta història que és tant de casa nostra a través d'un vi.
Llavors, aquí treballem amb la garnatxa blanca, treballem amb la garnatxa roja o grisa, que li diem, i treballem amb una miqueta de macabeu. Val? Parlem d'unes vinyes que tenen al voltant de 80 anys d'edat, per tant, ja tenen una certa trajectòria. I el que fem en aquest cas és vinificar-les, com us he comentat, a l'àmfora. Fem la fermentació a dintre de l'àmfora i després una criança de 4 mesos, sense moure el vi de dins. Val? Un cop surt de l'àmfora, directament se'n va cap a l'ampolla, on el trobareu que té un color, des de la meva càmera no es veu molt bé, però teniu un color groc daurat, val? Que prové bàsicament de fer una petita maceració amb el raïm de 24 hores abans de la fermentació en la mateixa àmfora. I aquí doncs, podríem catar una miqueta, si voleu. Si movem una miqueta el vi, l'olorem. Notareu que és l'expressió bàsica de les varietats. És a dir, tenim aquesta fruita blanca, val? Aquesta poma verda, un puntet de pera. Podem trobar moltes herbes, com si diguéssim, no? Herbes seques, una nota mineral, val? També, el que serien les notes bàsiques d'aquestes varietats. De fet, el que busquem amb l'àmfora és transmetre la puresa de les varietats. Val? Busquem transmetre el territori, busquem transmetre que no hi hagi cap tipus de maquillatge, no? Que no hi hagi cap barrica, que no hi hagi res que no sigui les pròpies varietats. Si el tastem, notareu que en boca és superuntuós, no? Ens omple completament la boca. Perdó. Ens omple completament la boca. De fet, és com molt greixós, no? Té un pas que quasi el podem mastegar. De fet, alguns m'havíeu preguntat maridatges abans del tast i us he comentat que quedaven molt xules les coses salades, no? En aquest cas és un vi que a mi, quan me l'acabo d'empassar, em ve una nota salina, no sé si ho noteu vosaltres, després vull que m'ho comenteu una miqueta, si noteu aquesta part salada, no? Que ens recorda una miqueta al mar, que ens recorda una part d'aquella anxova salada, d'aquella ostra, d'aquell pernil salat. Tot el que és salat li queda molt, molt xulo en aquest vi, bàsicament per aquesta nota, no? I això prové de l'àmfora. Prové d'aquesta argila que trobem a la paret de l'àmfora. Us heu d'imaginar, són unes àmfores d'uns mil·lilitros aproximadament, són molt grosses. I aquesta argila compacta i cuita ens aporta un mineral que en aquest cas el trobem de forma salada en el vi. Llavors, bueno, us brindo amb el primer vi i tasteu-lo i acompanyeu-lo de la música de la Laia. Molt bé. Moltes gràcies, Carlota, per aquest primer tast. Doncs anem al primer bloc de música i ens veiem d'aquí una miqueta. Fins ara. Perfecte. Fins ara. She was afraid to say goodbye, leaving the feelings left behind those eyes. No one could ever felt all the pain she held. She was afraid to say tomorrow she'll be removed. Don't ever be afraid to fly. Don't ever find anything like what you did to her. Never feel like this before. Observed into your hopeless love. Maybe you left her so confused. That's why she had to move. Your life, no one could say to you what to do is your future. Even if you lose this game, lose control tomorrow. Look
back to what you've got. And maybe you'll learn that it's your life. No good say to you what to do. It's your future. Even if you lose this game, lose control tomorrow, you'll be renewed. Your life, you can do what you want, you can do what you think and you have to do. You have to listen to yourself, you gotta listen what your heart says, cause it's your life. No one could say to you what to do. Fly, don't ever be afraid to fly. It's your life, it's your life. No one could ever tell you what to do. Tomorrow you'll be renewed. Don't ever be afraid to fly. Don't ever be afraid to fly. Moltes gràcies. Doncs Afraid to Say Goodbye és una de les cançons que més m'agrada cantar, no? Perquè és una transformació quan un passa un d'aquells moments de la vida, no? Que et sents desprotegit, molt vulnerable, després d'un trencament emocional, doncs vaig trobar un refugi molt... molt important en Afraid to Say Goodbye, no? En aprendre a deixar anar aquests moments, aquestes relacions que sovint ens fan més mal retenir-les, no? Que no pas deixar-les anar. Continuem ara amb un estàndard de jazz i desitjant que us agradi. All my care and a woe, here I go singing low. Bye bye, blackbird. Where somebody waits for me, sugar sweet and so will she. Bye bye, blackbird. No one here can love and understand me. Oh, what horror like stories they all hang me. Oh, make my bed and light the light. I'll arrive late tonight. Bye bye, blackbird. Bye bye. So da do do we did day. Say do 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 did do the day. Paqueta. O de do de a do do de da da. Babo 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 babo. Say do day. Do be de do da. Ba da do de do de da. O de do we do day. See de deep. See da de lip. Para bere urep. No one here can love and understand me. Oh, what heart like stories they all hang me. Make my bed and like the light. I'll arrive late tonight. Bye bye, blackbird. Bye, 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 bye.
aquesta versió dels U2, Where the Streets Have No Name. Musical, Laia. Doncs bé, hem fet ja el primer bloc, primer tas, primer bloc de música amb la Laia i el Christian i ens n'anem de nou cap a l'Empordà. Carlota,
Hem de dir que... Torna a seguir. Molt bé. Hola, Carlota. El directe té coses molt marginades, veritat, Carlota? Ja perquè hem estat aquest dematí que hem estat fent unes proves i ens anava tot fantàstic i la informàtica i els gurus t'estan fent patir aquesta tarda. Has hagut d'entrar i sortir dues o tres vegades. T'agraeixo molt la paciència a l'ordinador aquest o una de dues. O és massa potent o poder l'hauràs de canviar. Sí. Doncs res, et deixo ja que vagis endavant amb el segon tas. Tot teu. Vale, doncs torno a ser aquí. Dins de tot, he arribat a temps, per fi. Ara ens n'anem amb el rosa d'àmfora, val? El vi rosat que fem a casa. De fet, és un vi rosat que vam començar a fer fa 2 anys. Aquesta seria la segona anyada que fem. I el rosa d'àmfora va sorgir una miqueta de la idea entre la meva mare i jo, no? Quan vam començar el projecte, ella va pensar tots els vins, ella va crear tot el celler, no? Tot el que hem fet fins a dia d'avui. I quan jo vaig entrar, doncs, tenia idees noves, tenia ganes de provar, no? I teníem una vinya molt vella, que és de 120 anys, on hi teníem barrejada una varietat que desconeixíem. Una varietat amb la pell tenyida de color rosa, una varietat entre, no sé com es definir-la, tenia la fulla de la carinyena, però realment no la teníem registrada a cap llibre, no? La posàvem a Google, no existia, una cosa que no sap Google, cosa estranya. I d'aquí a buscar, fer-li proves d'ADN fins que vam descobrir que era una carinyena gris o carinyena roja, que és una varietat que està en perill d'extinció. Val? Llavors, clar, ostres, teníem moltes ganes de conèixer com era aquesta varietat, què expressava, què donava, no? Al final podem conèixer garnatxes, podem conèixer carinyenes, però quan et trobes davant d'una varietat que mai has tastat, que mai has fet cap registre, doncs ens va impulsar a ma mare i a mi, a les dues, a buscar doncs, un vi comú, no? Que era el rosa d'àmfora, el vi que teniu a la copa. De fet, us comentava que té una pell rosadeta, una pell grisosa. Podeu veure que la copa, jo li dic rosa, però té un...
Mira, Alls és el següent tema que toquem i és el que porta el nom del disc, una mica reflexant-nos els uns als altres, d'una manera que a veure si n'aconseguim aprendre una miqueta més, també recordant el que els avis ens han deixat i una mica el que deixem pels futurs nens i nenes d'aquest nostre país. Amb tots vosaltres, Miralls. Si no ajudem, de què serveix si no expliquem pels camins on hem passat? Ensenyar els que ens segueixen a avançar amb seguretat. Oh, tots passem pel mateix lloc, tot plegat és com un joc que haurem d'endevinar. L'experiència és un grau, guanyarà el més fort qui es sàpiga aixecar. En el fons tots som miralls reflexats en el temps penjats. En el fons tots som miralls reflexats en el temps penjats a les parets. Integrar la veu del teu interior, el que està fora és a dins. Mostra't en el teu camí a través de tu que ets el meu mirall. En el fons tots som miralls reflexats en el temps penjats. En el fons tots som miralls reflexats en el temps penjats a les Sam Smith, Stay With Me, que li dediquem a la Maite, que ha passat tot aquest procediment del Covid, i li dediquem aquesta cançó, Stay With Me. Guess it's true, I'm not good in a one-night stand, but I still need love, 'cause I'm just a woman. These nights never seem to go to plan. I don't want you to leave, would you hold my hand? Oh, won't you stay with me? 'Cause you're stay with me.
with me. But darling, stay with me. But darling, stay with me. Hola de nou. Tornem a estar aquí. Gràcies, Laia, Christian, per aquest segon bloc musical. Ens n'anem a fer el tercer tast. Esperem que tinguem més sort. La Carlota està a l'Empordà, en un lloc idíl·lic, fantàstic, un lloc magnífic. Hem vist les fotos per la seva pàgina web i és un lloc magnífic, idíl·lic, però realment avui les connexions i tot allò que d'alguna manera ha d'acompanyar, doncs no l'acompanyen. No sé si, Carlota, si pots obrir la teva càmera. Bé, doncs vinga, anem pel tercer tast. Vale. Intentaré anar lenta i que es vegi bé. Vale, anem a per l'últim vi. Vale? En aquest cas anem amb un negre. És un emblemàtic del nostre celler, el Gresa. I de fet va ser el primer vi que vam fer quan vam començar. No? Us he explicat que vam començar fa 10 anys. I va ser doncs, el primer vi de tots els que vam fer. Vam començar només fent Gresa. I porta el nom del tipus de sòl que tenim a la nostra finca. El Gresa és una barreja de granit i sorra que de manera natural forma uns blocs compactes que semblen una roca, però que si ho toquem es desfà, no? És com una falsa pedra. I quan vam arribar aquí a la zona, la gent ens deia, la gent del poble ens deia que, ostres, en terra de Gresa no es podien fer bons vins, no? I vam dir, ostres, doncs anem a proposar-nos un repte, no? I és fer un gran vi d'un terra de Gresa. I aquí el teniu, no? Teniu el Gresa de l'any 2011. Un vi negre amb una gran capa de color. Com veieu, és força intensa, força pigmentada, no? Si l'olorem, el Gresa és un vi que ens transporta plenament al Mediterrani. Podem trobar notes de fruita madura, notes de fruita negra, de fruita vermella. I podem trobar herbes balsàmiques, no? Herbes aromàtiques, que aquí en els nostres paisatges en veiem sempre. Fonolls, romanís, farigoles. Avui li trobo moltíssim la farigola. Podem trobar notes també del torrat de la fusta. Però molt subtils, no? Són més aviat transmeses a través de l'aroma de cafè, em recorda, o l'aroma de la xocolata, del cacau, sobretot. O fins i tot notetes de regalèssia. Que el aneu tastant, que el aneu airejant una miqueta, el aneu tenint, i amb l'estona us anirà canviant, no? Us anireu veient com tastant cada vegada més i més registres que, bueno, de la complexitat que arriba a tenir aquest vi. Nosaltres el fem amb fusta francesa, li fem 18 mesos de criança dins de les barriques i després l'embotellem i li fem un repòs en ampolla del voltant de uns 7-8 anys, val? Esteu tastant un 2011. Són les últimes ampolles que tenia el celler. De fet, li vaig dir al Jaume que li enviaria les últimes. Realment és una anyada que està estupenda. I perquè veieu que, ostres, aguantem molt els vins fins que no creiem que realment estan en el seu punt, no els creiem al mercat. Si el tasteu en boca, veieu que és un vi que és super suau, té els tanins molt amables, molt domats, no? Ens deixa la boca completament greixosa, ens fa salivar amb una bona acidesa al final. No sé si noteu que ens produeix aquesta salivera, ens fan ganes de tastar més, no? Un vi que passa subtil, però que en si mateix al final de boca ens queda un postgust molt llarg que fa que sigui molt profund, no? Ens fa guanyar profunditat, ens fa guanyar aquest record que anem tenint a poc a poc. A mi en boca em recorda una miqueta més a la nota làctica, no? Una mica aquesta part làctica encara de joventut, tot i sent un 2011. I realment un vi per disfrutar, un vi per fer sobre taula, per prendre tranquil·lament i per gaudir. Per gaudir i acabar aquest tast d'una millor manera. Per tots vosaltres, espero que ara se m'hagi sentit la mar de bé. T'hem sentit molt bé, Carlota. Salut per tots. Gairebé completament t'hem sentit molt bé. Perfecte. Moltes gràcies per tot. Aquí també brindo amb el teu vi. Moltíssimes. I res, ens n'anem ja al tercer bloc musical. Mm-hmm.
The night, it's like a lovely tune. Beware my foolish heart. How I in ever constant mood. Take care, my foolish heart. There's a line between love and fascination. It's hard to see in an evening such as this. Sensation when you're lost in the madness of a kiss. His lips are much too close to mine. Take care, my foolish heart. But sure, our eager lips combine and let the fire start. This time, it is fascination or a dream that fade and fall apart. It's love this time, it's love, my foolish heart. Stevie Wonder, Isn't She Lovely? Les cançons que més han triomfat del disc o que més els hi ha agradat al nostre públic del disc és de Miralls és Nena Perduda, un tema dedicat a aquells moments en què perdem el nostre nen o nena interior i que retrobar-lo realment és molt agraït. Nena Perduda per tots vosaltres.
va marxar, no ho vaig veure venir. Vaig jugar a fer de gran, vaig jugar amb l'amor i ho vaig donar tot. La vida anava ràpid, no sabia que podíem fer-ho juntes. Vaig perdre la il·lusió coneixent la traïció, la culpa, la por i també l'abandó. Gràcies per fer-me veure amb el temps que et necessitava. Que cap més felicitat que la teva em podia omplir el buit. Vaig saber perdonar. Abraçar-me tal com és. Caminar juntes un camí descalç, sense tenir mai pors. Nena perduda, segueix la vida en mi. Fantàstic. Doncs acabem de veure el tercer bloc de música. Estem arribant ja al final d'aquesta activitat cultural d'avui. Hem tingut algunes incidències a nivell informàtic i us demanem disculpes. La connexió amb l'Empordà realment no ha sigut la millor i la que tots hauríem volgut. I sap greu perquè aquest dematí hem estat fent proves i ha funcionat tot fantàstic amb la Carlota. I bueno, això és el que té una miqueta el directe i quan realment toques moltes tecles a nivell de que depens de les connexions, depens una miqueta de la zona, de la connexió de dades que tingui, de la informàtica de vegades, no? I bueno, ens sap greu que hi ha hagut aquestes petites interferències, però bueno, crec que la resta ho estem seguint tan bé com podem. I bé, ara abans de que la Laia tornem a connectar amb ella, ens entrarà el Jaume. Jaume, estàs per aquí al nou celler? Crec que tenies alguna cosa per explicar-nos. Ei, família, què tal? Bé. Felicitats, Laia, molt xulo concert. I llàstima aquestes connexions que dèiem des de l'Empordà, però bueno, ja com que bufa molt la tramuntana, ja passen coses rares. Pot ser que sigui això, Jaume, tens raó. Per això tenen aquests grans vins, no? Vull dir que tot té a veure. Res, doncs nosaltres ara, els que des del Nou Celler i conjuntament amb les vinyes Olivardots, doncs hi havia la gent que va comprar aquests packs, varen decidir de fer un sorteig d'un 2x1, una visita al celler de Finca Olivardots, que realment val molt la pena. I doncs res, el que passa que hem decidit que tots els que heu comprat un pack teniu el val. Bueno, sí, així m'agrada. No aquí, col·laborant amb la causa. Ja sabeu qui els ha comprat, no? I bueno, gràcies a tots.
Moltes gràcies, Jaume. Moltes gràcies. Laia, estàs per aquí per posar aquest punt i final al concert d'avui? La Laia, aviam si se'ns connecta. Hola, Laia. No patiu, ja sóc aquí. Aquí estem. Ostres. Molt bé. Doncs, escolta, bueno, estem arribant a... Sol passar aquestes coses, eh? Moltes gràcies per aquest vídeo tan xulo, sí. Aquestes cançons preparades per Sant Fruitós. I ara, doncs, no sé, et deixo que tu ets la protagonista d'aquest final. Tot per tu. Doncs, bueno, ara us faig res. Quatre ratlletes. El Jaume el sentim per aquí. Bueno, abans de fer un parell de temes que us vull dedicar a tots vosaltres, primer de tot, doncs, agrair a l'Ajuntament de Sant Fruitós, en especial a tu, Jordi, perquè fas unes coses molt xules i gràcies per potenciar la cultura. Gràcies a la Carlota, tot i que els inconvenients aquests de la connexió, que ja se sap. Per això nosaltres vam decidir, doncs, fer aquest concert una mica pregravat, perquè sabíem que aquestes coses podien passar. I, de fet, ara faré un parell de temes, és probable que em vegueu aquí mig pixelada i tot això. Gràcies al Jaume del Nou Celler, que ens coneixíem a través del meu germà, que també li dono records des d'aquí, però no ens havíem encara conegut prou. I m'agradaria conscienciar-vos una mica de la precarietat musical que estem vivint aquests dies, que sempre l'hem viscut en general, no? Però és que ara realment és un moment complexa de viure aquests moments com a músic. Sabem que no tenim un sostén clar i això és una cosa que hauríem de valorar molt més la cultura en aquest país, perquè la cultura realment ens dona expressió personal, ens dona sociabilitat, ens dona connectar-nos amb aquella cançó d'aquell artista, doncs a lo millor hi ha alguna cançó del disc de Miralls que trobeu que us explica la vostra vida, no? I això et connecta i et fa estar bé amb tu mateix. I bueno, valorar-ho sobretot, donar suport a la cultura, comprant CDs, anant a veure concerts, ajudant, ver camis, tot el que pugueu anar fent. Jo sé que també és un moment molt complicat per tothom i des d'aquí, doncs, agrair-vos aquesta, bueno, que estigueu aquí amb nosaltres i que hagueu compartit aquesta combinació de vins i música, que sempre és molt, molt amable. Anar a veure gent desconeguda, concerts de gent desconeguda, que sempre acabem amb els mateixos, els grups que més promocionen són els que sempre anem a veure els concerts, doncs apoyar el petit artista, igual que les petites vinyes, doncs també apoyar i donar suport a aquests artistes que estem intentant-ho també. Què més? Agrair al Cristian Portillo, doncs, que ha fet tota aquesta feina. Jo ara faré aquests dos temes aquí amb el meu piano, que em sembla que no el veieu, però el podreu escoltar d'aquí uns moments. Doncs que això, que ha sigut assajos des de Barcelona, gravacions, amb tot el tema de la confinació entremig, sabeu que bueno, ha sigut complexa per tothom i ha sigut una bona posta en escena per tothom, no? I doncs gràcies, Cristian, per la teva musicalitat. Gràcies al Xavi, també, al Xavi González, que ens ha fet el muntatge del vídeo. I doncs des d'aquí també una abraçada. Gràcies per l'ajuda que ens has fet. Agraeixo a la família, que sempre estan al meu costat, sigui fosc, sigui clar, sigui el dia que sigui, no? Sempre hi són. Amics i alumnes, que també em donen molt de suport. Sé que esteu veient aquest concert en directe des de casa vostra. Gràcies. I us deixo amb Leave It On This Way, que és un tema del disc. És el tema que està dedicat al meu pare, al Nando, que és qui em va portar la música i, doncs, bueno, li volia escriure una cançó, no? No pateixis, mama, que el segon CD ja vindrà la cançó per tu. I potser el Ferran i l'Ingrid, acabarem fent aquí el Max i l'Ian també, sortiran tots per aquí els CDs segurament. Però bueno, a poc a poc. Aquest és el primer CD i ja sabeu que tot costa. Així que, va, us deixo amb Leave It On This Way, el meu pare, amb gran sentit de l'humor i per deixar-ho tot tal i com està. Intentar fluir al màxim a la vida i amb tot plegat. Vinga. Som-hi! It's now or never to make him right. He knows life better. He knows
him right. Jokes apart, his life has been too hard. It makes it better all the time. And tears left him remembering about his past. But he's grown up now, now feels every makes it easy in every little thing. He uses humor to make you shine. Learned so much from his daily life. He'll make you laugh before you cry. And tears left him remember about his past, but he's grown up now, nothing's left behind. And if you ever find him on the street, you'll see it's better leave it on this way. Yeah. If you ever feel lost in your way, you've got no place to go. You've got no friends to know. Raise your hands up to the haze. The time is now. Don't waste your time. We'll sing it all. Music. I'm sure he felt the same. That's when he would leave it on this way. And to stop him, remember of his past, but he's grown up now, nothing's left behind. And if you ever find him on the street, you'll see it's better leave it on this way. And since let him remember about his past, but he's grown up now, nothing's left behind. You ever find him on the street, you'll see it's better leave it on this way. Molt bé, moltes gràcies. Molt bé, fantàstic, Laia. El so, evidentment, no és el mateix que el directe que han registrat, però tots en som conscients i ens arriba igual a l'esperit i les sensacions de la teva música. Que bé, me n'alegro molt. Sí, el directe sempre té aquesta cosa, no? Que ara potser encara el valorem una miqueta més, de veure l'artista com està suant, com s'emociona, no? I com tu t'estàs emocionant també amb l'artista i, per tant, formes part del concert, no? Bueno, espero que us hagi agradat. Si voleu i us ha agradat moltíssim, encara en podem fer una altra, però com tu digui, Jordi. Fem l'última i tanquem, si vols. Vinga. Perfecte. Som-hi. Vale. Aquest tema és un tema de Bill Withers, Ain't No Sunshine, és, a més a més, és una de les cançons que cantem també amb White Heaven Vocal Group. Un saludo des d'aquí a la Iris, als Enrics, a l'Anna i al Juli, des d'Andorra. Gràcies per veure'ns. I Ain't No Sunshine, doncs, volia fer una mica aquest homenatge a Bill Withers, que ara fa poquet que ens va deixar, i doncs, despedir-nos amb aquest Ain't No Sunshine, When She's Gone. I desitjar-vos que sigueu molt més animats, que aviat ens puguem abraçar i ens puguem veure en persona, aquestes notes es puguin veure en persona. No sunshine when she's gone. In the darkness every day. Ain't no sunshine when she's gone. This house just ain't no home. Many times she goes away. Wonder this time where she's gone.
sunshine when she's gone. Every time you're gone alone, every time she's gone away. I know. Hey, gotta leave your thing alone. Hey, no sunshine when she's gone. Anytime she goes away. Molt bé, Laia. Molt bé. Moltes gràcies per la teva participació en aquest event d'avui. Estem molt contents d'haver-te tingut avui aquí. I res, fins aquí aquesta activitat, aquest concert amb tas de vins. I res, dius a tots que moltes gràcies per la vostra confiança. Encara sou molts que esteu aquí. L'Albert, el Cristian, el Dani, la Dolors, l'Ester, el Fèlix, el Ferran, el Guillem, el Jordi, l'altre Jordi, el José, el Juli, la Maria Dolors, la Mariona, la Montserrat, la Núria, el Ramon, la Rosa, la Sílvia, el Xavier, l'altre Xavier i tota la gent que us acompanya. Vull dir, tots aquests són les connexions que tenim i tota la gent que us acompanya amb ells. Permeteu que vagi a buscar la copeta de vi, de la copeta de vi i fem un xin-xin. Vinga, va. Doncs res, fins aquí ha sigut el concert amb tas de vins de tots. Jo quasi ja el tinc acabat. Molta salut per tothom. Moltes i que gràcies. Per molts puguem seguir apujant la cultura i que la música a Sant Fruitós doncs, segueixi endavant. Gràcies. Endavant, Jordi, amb tota aquesta feina que esteu fent i gràcies a tothom per haver participat en aquest event tan bonic. Molt bé. Gràcies a tots. Ja.